soc l'Abrià i tinc 6 anys. Hola, sóc la Carol. Hola, soc l'Emma, tinc 9 anys. Hola, jo sóc el Carlos. Sóc el Daniel. I jo sóc el Martí. Benvinguts a la Segarra, una terra situada en un magnífic altiplà que ha estat admirada per tots aquells que hi han passat algun cop per aquí. Molts d'altres, fins i tot, s'hi han quedat, com els romans. Sí, va ser aquí on els legionaris transalpins van fundar la ciutat de Ieso. Viatgem en el temps i ens traslladem a l'època romana. La perla del nostre l'exerciment de Ieso, almenys el que ens ha donat fins a l'actualitat, que són les termes. Són els banys públics que, com a tal, suposen un edifici emblemàtic del que és la vida de l'antiga Roma. Llavors, com a termes, disposaven del que són els espais característics. Tindríem localitzat un atri relacionat potser amb l'accés, i a partir d'aquí els dos circuits de bany, el circuit d'aigua freda, amb el frigidari, i els d'aigua calenta, que serien el tepidari, les habitacions tèbies, i el caldari, amb un sistema de calefacció d'hipocaust relacionat amb els forns.